Hola, sóc el Javi a Tortosa, benvinguts a la ciutat en el pont més famós del món, San Francisco. Com pots veure, és bastant impressionant, va ser creat a l'any 1937, des de llavors és un emblema per a la ciutat. Per què és tan important? Bueno, va ser una innovació per a l'època, pràcticament té 3 quilòmetres de longitud, unes torres de 270 metres, el qual va ser un repte constructiu per a l'època. És una icona i, evidentment, passar-lo o tindre'l tan a prop és un orgull, és una experiència. Ets de Tortosa, d'on exactament? Sí, jo soc del barri de Remolins. Has viscut sempre allà? Sí, he viscut sempre allí, a l'Horta de Pimpí també, està la casa actual dels meus pares, vaig anar al Col·legi Sant Josep, a l'Institut Joaquim Bau i després ja vaig marxar a estudiar a la Universitat de Lleida. Què vas estudiar? Enginyeria agrònoma. Era de moviment excursionista i sempre estàvem pel port i pel delta i fent activitats a l'aire lliure. Has treballat a Terres de l'Ebre? Sí, de fet, el meu últim treball estava basat a Tortosa, al Departament d'Agricultura, on gestionava obres de regadiu al territori. Sí, t'has recorregut el delta de pe a pa? Sí, jo treballava molt conjuntament en totes les comunitats de regants del territori. Com va ser el canvi de Tortosa, de treballar a Tortosa a treballar als Estats Units? Bueno, doncs bastant radical, va requerir un període d'adaptació, però en general ha sigut una gran decisió i tot molt bé. Me queda una estona més gravant aquest majestuós pont cap a l'infinit i alguns dels seus habitants per tornar a agafar la carretera cap a una altra zona de la ciutat, el barri de la Misión. Justament detrás tenim la Missió de San Francisco d'Assís, que és l'edifici fundacional de San Francisco. Aquí mateix, això va ser? Això és l'edifici més antic de San Francisco, aquí va començar la ciutat. Creada per monjos franciscans espanyols. En aquell moment estos senyors tenien la missió encertada o no de convertir els natius americans i van establir una sèrie de missions al llarg de l'Alta Califòrnia. Això formava part del que es deia el virreinat de la Nova Espanya, que abarcava territoris des d'aquí fins a ben entrat el que actualment és Mèxic. Sembla que aquest edifici històric segueix en actiu. Un grup de missioneres de la Caritat, les de la Mare Teresa de Calcuta, s'hi planten com si fos casa seua. I és llavors quan descobreixo que fa més de 200 anys un tortosí manava molt per aquesta zona del món. Suposo que a molta gent li sonarà el senyor Pere Alberni, que a Ferreries, a Tortosa, tenim un carrer dedicat a este senyor. Dóna la casualitat que este senyor era fill de Tortosa, va formar part d'un regiment de catalans, de la primera companyia franca de voluntaris catalans que van estar destinats a aquestes terres. I este senyor va tindre l'encàrrec en els seus soldats de mantenir les instal·lacions militars de 4 missions aquí a Califòrnia. Una d'elles esta, i el seu punt culminant va ser que l'any 1800 inclús va ser declarat governador de Califòrnia. Un tortosí? Un tortosí, va ser governador de Califòrnia. Val a dir que de manera interina, perquè va ser donat a la renúncia del seu predecessor, i pareixia que per desavinences en altres militars no va tindre el càrrec més temps, però a ple dret podem dir que un tortosí, a l'any 1800, va ser governador de Califòrnia. Uau, me vola el cap, jo ni ho sabia. Tu creus que la gent de Terres de l'Ebre sap això? Jo diria que no, però que un poble tan humil com és Tortosa acabés tenint un governador de Califòrnia, jo crec que és molt important i d'alguna manera tenim que ser orgullosos d'aquest fet. Encara sorprès per aquesta descoberta històrica, ampliem la ruta pel barri de la Misión, un espai, ara ja ho sabem, relacionat amb la història ebrenca a l'exterior. I què fa un tortosí vivint a San Francisco? És una història de fa 20 anys atrás. Jo vaig conèixer una noia a Barcelona quan treballava allí l'any 2003 i vam estar els dos a Carolina del Sur perquè la seva família era d'allí
però bueno, era un lloc de mentalitat més conservadora i les oportunitats laborals eren més limitades, així que vam decidir vindre a Califòrnia. Vaig vindre aquí sense cap tipus de feina, sense res, o sigui que em vaig tindre que reinventar i bueno, per casualitat me va portar a la indústria solar i bueno, ja fa més de 10 anys que estic vinculat en aquest tipus d'indústria que és molt potent, molt potent a Califòrnia. Actualment la meva empresa està duent a terme un projecte solar d'alta envergadura que dins de la seva categoria, quan estigui acabat al voltant de l'any que ve, se considerarà el projecte solar comercial més gran del món. Com a repte personal d'arribar aquí sense res, actualment estar dirigint un projecte d'aquesta envergadura és motiu de satisfacció. Hem de dependre menys dels combustibles fòssils i hem de caminar cap a solar, eòlica i altres fonts renovables d'energia. Recomanaries a Terres de l'Ebre que es poguessin instal·lar aquest tipus d'instal·lació? És relativament agressiu pel territori, per l'espai que necessita. O sigui, el desert, d'alguna manera, no estem afectant a territori agrícola, o sigui, sí que es podria buscar alguna ubicació, però possiblement no de la magnitud dels projectes als que jo he estat vinculat. Estem al Dolores Park i baix tenim tot el downtown de San Francisco, és la zona financera de San Francisco. Tenim unes vistes prou espectaculars. Què et pot costar viure en aquesta zona de la ciutat? Un pis no et baixarà dels $10 milions. Com pots veure, hi ha un edifici que destaca respecte dels altres. El més alt de tots? Sí, és la torre de Salesforce, que es va crear fa uns 4 o 5 anys, que va crear polèmica, perquè antigament l'edifici més alt era la piràmide. La piràmide, que és aquest d'aquí. Que és aquí d'allà, que sempre s'ha associat a San Francisco. I bueno, i ara el nou edifici, que és el nou emblema de la ciutat. Hi ha gent que l'odia, hi ha gent que troba que és modernitat. Se diu que és la platja de San Francisco, com pots veure. La platja, per què li diuen així? Però bueno, és el que et dic, hi ha molt bon clima, l'espai és agradable, hi ha bones vistes. Doncs això és. I skaters perillosos, no? I skaters. Estem relativament a prop del barri de Castro, el qual és un referent per a la comunitat gay. I és una ciutat absolutament liberal en molts aspectes. San Francisco és una ciutat segura? Pots passar d'un barri molt segur a un barri molt conflictiu d'un carrer de diferència. I aquí som, anem a fer la prova. Endinsem-nos en alguns dels carrers més moguts del barri, amb predicadors inclosos. Without Jesus Christ, you are a child of the devil. Oh, that's pretty good quality. Estem en una àrea relativament problemàtica. I estem al mateix barri que abans. Estàvem al mateix barri que abans, que està al carrer de detrás. I has de tindre molt de cuidado per on te fiques, perquè te pots ficar a llocs relativament conflictius sense buscar-lo. I és que aquí el consum de drogues es pot veure clarament al mig del carrer. Però en aquesta ciutat de contrastos també ens topem amb una de les últimes novetats tecnològiques. Això és un cotxe autònom, com pots veure, no hi ha ningú al volant. Si ens apartem ara marxarà i tot sol, com pots veure. Estan en fase de proves per tot San Francisco. No hi ha conductor, no? I no hi ha conductor. També ens trobem amb cotxes més clàssics i d'altres de propietaris ebrencs. Sabeu que estem a Califòrnia, en una cara d'esports, i això com és? Bueno, fa gràcia tindre coses del nostre territori, tindre un tret diferencial. Molt bé. Més cotxes autònoms i el perill imminent de l'anomenat Big One. És algo en el que hem de viure la gent que residim aquí, el perill imminent de tindre un terremoto de magnituds catastròfiques. Bueno, vaja. Ja és la realitat i l'hem d'assumir. Hi ha hagut moviments intents de fer Califòrnia independent, però que no han tirat avant.
I d'unes lluites independentistes que s'han quedat pel camí, nosaltres mos dirigim al punt d'inici per acomiadar-nos de Xavi i d'aquesta ciutat dels prodigis. Xavi, per acabar el reportatge, si et dic San Francisco, què et ve al cap? Creativitat i innovació. Crec que és una ciutat que ha acabat exportant idees i tecnologia que s'han acabat exportant arreu del món. Fantàstic, gràcies per la ruta. Adéu-siau. Ciao.